ens feia moltíssima gràcia. Ens feia moltíssima gràcia tornar a gravar una cançó que un grup d'aquí a Olot fa molt de temps a fer, el Xocopà, a Sardines Bordes. És una cançó que es va gravar fa molt de temps, però la lletra jo crec que és molt aplicable en el moment que estem vivint ara. Encara que ell no s'ho pensi, veig en Carlos Fonfreda, això va pel sector. Visca la...